Estic gravant. Vale. Quin dia és avui? Diumenge. Diumenge? El número? Pot ser 8, 9, 8, 8. 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, sí, 8 de novembre del 2015. Sí. I estem a l'ermita d'aquesta. De Sant Martí de Cabrera. Sant Martí de Cabrera no. Aquí. Que si no, liem. Sant Julià de Cabrera. Sant David Corcó, el romànic. Sí, sí, de ple, eh? Es veu, tenim el sol, dia fantàstic, sense núvols, però... Ja, si podem... Entrar a casa, entrar aquí dintre. Encara que només s'hi fer una mica la façana i ja està. Aquí, el cementiri? Merda. Entrar. Sí? Bé, pots entrar. Mentre no sé mi què dins. No. Bueno, primer el cementiri, fiquem aquí a la sombra d'un olivo. Ah, aquí, va. Un bon campanar, amb una campana. I l'ermita, un cobert. I el cabrer és a darrere, es veu? Sí, bueno, a darrere i tot al voltant. Guapo, guapo. Ahí té, quins prats. Per jaure. Estem al novembre, eh? Estem potser a 20 graus? Vino 21, sí. Vino 21. Aquí l'Àngel, també anar pasturant per aquí. I està tot verd. Servidor. I aquest fantàstic sol. Ja. Això són tombes? Sí. Hi ha uns cingles aquí, acollonants, eh? Sí. I un gos. Mira, hi ha una altra campana. A veure, vivis una. El xiprés. Vale. El donem per bo.